La primera proposició de llei que Solidaritat Catalana per la Independència presentarà al Parlament de Catalunya serà una declaració unilateral d'independència. La primera. I aquí hi ha dues possibilitats. La primera, que ens l'aprovin. Olin un llum. I a partir d'aquí formem el govern de la Generalitat per el reconeixement internacional d'aquesta declaració d'independència. La segona, que no hi hagi prous aliats per aprovar-la. La presentarem des de l'oposició. S'ha acabat que en aquest país hi hagi independentismes que una vegada entren al Parlament desapareixen. O hi ha un independentisme que està al govern per proclamar la independència o hi ha una oposició independentista per construir la majoria social per la independència. I aquest és un compromís solemne de Solidaritat Catalana per la Independència. O una cosa o l'altra. Però el país no es torna a quedar sense independentistes al Parlament de Catalunya. Això us ho assegurem. Presentem la declaració d'independència. Demanarem llibertat de vot a tots els partits polítics que són allà. Que donin llibertat de vot als seus diputats i als seus diputades. Que donin llibertat de vot, perquè és una cosa molt seriosa. I oi que van donar llibertat de vot per l'abolició de les curses de braus? Oi que els partits polítics li van dir als seus diputats i diputades amb l'abolició de les curses de braus voteu el que vulgueu? Doncs els anem a demanar que considerin igual, com a mínim, els catalans els braus. Que ens donin el mateix tracte. Que ens donin el mateix... No els hi demanem més. Perquè tenen drets els braus, però els catalans també. Que ens donin el mateix tracte. Que donin llibertat de vot per l'abolició de l'espoli fiscal. Que donin llibertat de vot per l'abolició de 300 anys de supeditació a l'estat espanyol. Que donin llibertat de vot per la gestió dels nostres ports i aeroports. Que donin llibertat de vot perquè s'acabi d'una vegada per totes 300 anys d'història de dominació, d'espoli fiscal, de menyspreu i de no poder ser un poble lliure. Teniu ganes de que aquest debat sigui al Parlament de Catalunya? Oi que sí que tenim ganes que en lloc de trobar-nos en aquest teatre, que ja ens hi trobarem també, ens trobem al faristol del Parlament de Catalunya fent aquest discurs? Doncs necessitem molts vots, necessitem molt de suport. Anem a fer que el debat de la política catalana, l'eix vertebrador de la política catalana, sigui la independència. Si Solidaritat Catalana per la Independència no entra com un vendaval al Parlament de Catalunya, tornarem als esquemes de sempre, a CiU-PP, a sociovergència, a tripartits, els esquemes de sempre. L'única manera de trasbalsar, i per això no sortim als mitjans de comunicació, no ens enganyem, l'única manera de trasbalsar tots aquests esquemes i fer que d'una vegada per totes el nostre país hagi de debatre sobre quina estructura jurídica o institucional, és a dir, la independència de Catalunya, ens convé, és que entrem amb força al Parlament de Catalunya. I quan parlem d'independència, avui ja no és un luxe que volem els catalans. Quan parlem d'independència, avui és una necessitat vital per sortir-nos-en com a país. I no patiu per res. No patiu per res perquè l'estat espanyol ja no pot fer absolutament res per aturar-ho. Ja no poden utilitzar la força, ja no tenen cap instrument. I acabaré explicant una anècdota que és molt il·lustrativa, que l'explico sempre perquè ens permet adonar-nos que ja no hem de tenir por. Quan 1,5 milió de catalans ens manifestàvem als carrers de Barcelona cridant independència, perquè cridàvem independència i només independència, ara ho volen tergiversar, tant és així que l'endemà d'aquella manifestació jo em vaig trobar amb una dirigent d'iniciativa i li vaig dir, ja ho vas veure que cridaven independència? I em va dir, sí, diu, és que és molt difícil cridar visca el federalisme plurinacional asimètric. Dic, és molt difícil. Clar que m'ho deia una persona que és Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida Alternativa. Ja els agraden les coses difícils. Després d'aquella manifestació van comptar-nos. I van comptar que eren més d'1.200.000 catalans. I van comptar que si tots aquests catalans ens posem d'acord per votar proclamació d'independència, aconseguim 68 diputats perquè s'aconsegueixen amb 1.200.000 vots i la proclamem la independència. I es van espantar. Es van espantar. Algú va plorar, com aquell nen petit que està plorant. Algú va plorar. I tan preocupats estaven i tan impotents estan per poder fer ús d'altra cosa que no sigui aquesta virulència dialèctica que a vegades fan servir, que el cap de l'exèrcit espanyol, que és el rei d'Espanya, sabeu què va fer després d'aquella gran manifestació? I a les hemeroteques està. Se'n va anar a Santiago de Compostela
a resar-li a l'apòstol Santiago que fes alguna cosa per salvar això de la unitat d'Espanya. Clar, si això ho fa el cap de l'exèrcit espanyol és que no pot fer res més. Que anar-li a resar tampoc és que li agradi fer masses coses, però va anar allà a resar-li a veure si podia fer una cosa. I jo estic convençut que l'apòstol Santiago, comptant també aquest 1,5 milió de catalans que ens vam manifestar pels carrers de Barcelona al crit d'independència i que votarem el 28 de novembre independència, li va dir: Su Majestat, demani'm que resi per una altra cosa. Diu, porque esto no lo salva ni Dios. Moltes gràcies, visca la Catalunya lliure! Visca!